Encetem un nou programa d'Agronatura, l'espai de Grup Televisió en què els acostem l'actualitat agrícola i medioambiental de la Comunitat Valenciana. A banda de l'actualitat, ens endinsarem en les terceres jornades del sector del caqui a la Ribera, celebrades el passat 17 de febrer a Benimodo, una cita organitzada per la Unió Llauradora amb la col·laboració de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, Genesis Fresh i l'Ajuntament de Benimodo, i amb el finançament de la Diputació de València. Un punt de trobada per als llauradors de la comarca en què s'abordaren temes com la varietat de caqui Ribera Sant o la gestió de les plagues de la mosca blanca i del cotonet. Comença Agronatura. El Consorci Ribera i Valldigna rebrà una subvenció europea de més de 240.000 euros per a l'Ecoparc de Guadassuar, una ajuda que permetrà reduir el cànon que paguen els veïns pel servei. La Junta de Govern del Consorci ha aprovat incorporar al contracte esta subvenció de 242.507 euros concedida per la Generalitat Valenciana dins del programa GVA Next i el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència finançat amb fons europeus Next Generation. L'ajuda cobrirà el cost de l'obra civil de l'Ecoparc de Guadassuar, annex al complex de la valorització de residus, i permetrà amortitzar anticipadament la instal·lació amb la conseqüent reducció del cànon del servei. Inaugurat a finals de 2024, l'Ecoparc de Guadassuar és l'únic ecoparc educatiu de la Comunitat Valenciana. La seva ubicació al costat de la planta de tractament facilita que la ciutadania i els centres escolars puguen conèixer en un mateix recinte el procés complet de gestió dels residus. En esta instal·lació es poden dipositar residus que no s'han de tirar als contenidors habituals, com ara mobles, matalassos o electrodomèstics. A més, els usuaris registrats obtenen ecopunts cada vegada que utilitzen el servei, que es tradueixen en descomptes en la taxa de tractament. La subvenció s'emmarca en el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, finançat per la Unió Europea amb l'objectiu d'impulsar la transició ecològica, la cohesió territorial i la recuperació econòmica. Amb esta aportació europea, el Consorci reforça la gestió sostenible de residus i avança en la reducció del cost del servei per als veïns de la Ribera i la Valldigna. El vicepresident tercer i conseller de Medi Ambient, Infraestructures, Territori i de la Recuperació, Vicente Martínez Mus, ha visitat la instal·lació de les primeres trampes homologades per a la captura de senglars en la desembocadura del riu Millars. Durant la visita, Martínez Mus ha explicat que s'ha triat aquest enclavament de gran valor mediambiental per criteris tècnics. Així, a esta zona es compta que se considera sobrepoblació quan hi ha més de 6 exemplars per quilòmetre quadrat. Així n'hi ha 113. La sobrepoblació és una barbaritat. Per tant, s'ha estat testant a través del fototrampeo, col·locant càmeres per veure en els últims mesos a on hi havia punts que podien ser més efectives. L'actuació forma part d'una segona fase de la campanya per a la reducció de les poblacions de senglars de la Generalitat Valenciana. El conseller ha descrit l'activació d'un pla de xoc basat en zones de major densitat. Hem detectat 14 zones, 14 àrees més conflictives, on hi ha més exagerada la sobrepoblació encara de la que ja patim a tots els nivells, i aquesta és una, la desembocadura del Millars. La instal·lació inicial contempla 5 trampes en l'entorn de la desembocadura del riu Millars, 2 en el terme municipal d'Almassora, 2 en el de Borriana i una en el de Vila-real. Tota aquesta iniciativa anem a continuar implementant-la, hem adquirit ja més de 100 gavies com aquestes per anar incorporant les inicials 14 àrees, a veure si són efectives, esperem que sí, perquè allà on s'han anat utilitzant en les subvencions que ja havien donat als ajuntaments, algun d'ells, com Borriana, ja havia utilitzat aquest sistema i ja ha resultat relativament efectiu. Per tant, aquests 4 milions d'euros addicionals que anem a destinar en la campanya anem a utilitzar-los en aquests sistemes i en el tractament posterior, òbviament, de les captures. Aquest servei se suma a la primera fase del pla posat en marxa l'1 de gener, que fomenta la caça com a mesura preventiva i crea un sistema de recollida d'animals abatuts per a realitzar el corresponent seguiment. La Unió Llauradora estima que els 25 dies seguits de temporals amb vent, alguns d'ells amb especial força, han provocat en el camp de la Comunitat Valenciana unes pèrdues superiors als 26 milions d'euros. En cítrics ens hem vist afectats per caiguda de fruta i fruta que se queda en l'arbre rametjada, que perd el seu valor per al mercat en fresc i n'hi ha que destinar-la a la indústria. En advocats, una caiguda important també de fruta en terra, sobretot de la varietat Lamjas, que és la que més superfície cultiva tenim a la Comunitat Valenciana, i en hortalisses també tenim danys en carxofars, encisams o cultius d'hivern. A aquesta quantitat caldria sumar les pèrdues indirectes o les ocasionades en les infraestructures agràries, sobretot en hivernacles desfets per la virulència dels vents. En infraestructura tenim danyades també hivernacles i sobretot també malles que cobreixen alguns cultius com els kiwis i instal·lacions de reg
sobretot instal·lacions fotovoltaiques que ajudaven a abastir, no?, d'energia a aquestes instal·lacions. En els últims dies s'estan rebent bastants comunicats de sinistre d'assegurances per danys directes en la collita i branquejat o colps dels fruits amb les branques pel vent, que no afecta la qualitat interna, però sí a la comercialització en fresc. La conseqüència immediata és un augment del rebuig en magatzem. La Unió sol·licitarà a Agroseguro que agilitzi les peritacions de les parcel·les afectades el màxim possible perquè els llauradors cobren les indemnitzacions. Des de l'organització sol·licitem una bateria de mesures d'ajudes directes de la Generalitat i també la condonació de l'IBI o bonificacions de les quotes de la Seguretat Social. Per la seva banda, l'Associació Valenciana d'Agricultors ha calculat pèrdues de més de 30 milions d'euros en el sector agrari de València i Castelló. En molts camps de mandarines i taronges es registren afeccions superiors al 50%. A Basaja també detecta danys importants per trencament de branques i troncs, caiguda d'arbres, arrancada d'empels, desperfectes en hivernacles i altres infraestructures agràries. A més, preocupa el vent sec de ponent pels possibles efectes sobre les hortalisses de temporada i la futura floració dels cultius llenyosos. Davant el temor que es produïsquen robatoris de taronges caigudes a terra per a la seva venda en el mercat negre, l'organització sol·licita reforçar la vigilància en els centres de recepció i exigir la documentació que garantisca la traçabilitat de la fruita. L'Ajuntament de Quart de Poblet ha acollit una reunió de treball entre el president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, Miguel Polo, i l'alcaldessa del municipi, Cristina Mora, per a explicar el projecte d'adequació i condicionament de les actuacions en l'assut del repartiment. En la trobada també han participat el regidor d'Urbanisme Obert i Sostenible, Juanjo Susín, així com responsables tècnics de la Confederació i del Consistori. Durant la reunió s'han abordat les necessitats de conservació d'aquest element clau de l'entorn natural, una infraestructura fonamental en el repartiment d'aigües de reg cap a les seques de la Vega de València. El projecte pretén garantir el correcte funcionament i la preservació d'aquest punt estratègic del sistema hidràulic tradicional. Una actuació orientada a reforçar la conservació d'una infraestructura essencial per al regadiu i l'equilibri ambiental de la comarca. La Mancomunitat de la Ribera Alta ha habilitat 2 casetes guardabarreres del camí natural de l'antic trenet per a reforçar el valor patrimoni turístic d'este recorregut. Els espais s'han habilitat com a centres de visitants i compten amb una nova cartelleria i una imatge renovada tant a l'interior com a l'exterior. Les instal·lacions expliquen la història de l'antic trenet Carcaixent-Dénia, així com els principals atractius d'este itinerari de turisme natural i sostenible que recorre diferents municipis de la comarca. Amb esta actuació, la Mancomunitat aposta per posar en valor el patrimoni ferroviari i impulsar un model de turisme respectuós amb l'entorn. Una iniciativa que reforça la difusió històrica i turística del camí natural de l'antic trenet a la Ribera Alta. El Consorci de la Ribera, junt amb la Mancomunitat de la Ribera Alta, la Mancomunitat de la Ribera Baixa i la Mancomunitat de la Safor, ha organitzat un curs de formació dirigit a responsables municipals i personal tècnic en matèria de protecció animal. La iniciativa es va adreçar a alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, personal tècnic i agents de policia local dels municipis adherits al servei del Centre d'Acollida d'Animals gestionat pel Consorci. Des del Consorci de la Ribera vam organitzar unes jornades, de 2 dies, unes jornades de la llei de benestar animal per a conèixer en profunditat la llei i tenir una millor coordinació entre policia, societat, regidors i regidores i en el Consorci i en els centres d'acollides d'animals. La veritat que va ser un èxit, les jornades, i vam poder resoldre tots els dubtes que teníem sobre la llei i quines són les competències de cada administració. Per tant, molt agraïts i en una gran satisfacció. La veritat que està funcionant molt bé el Centre d'Acollida d'Animals de Tavernes i pròximament obrirem el de l'Alcúdia i, per tant, aquest curs ha servit per a engranar tot el servei i que la coordinació siga molt més fructífera. El curs de 2 dies de duració va ser impartit per la coordinadora animalista de la Comunitat Valenciana i inaugurat pel president del Consorci, Toni Barea. També hi va assistir la presidenta de la Mancomunitat de la Ribera Alta, Paqui Montparler. Les sessions van abordar qüestions jurídiques, gestió d'animals de companyia, colònies felines, competències municipals i actuació davant del maltractament, amb la participació d'especialistes en dret animal. Actualment, 65 municipis de les 3 comarques estan adscrits al servei del Centre d'Acollida d'Animals, amb instal·lacions a Tavernes de la Valldigna i amb la previsió d'obrir un segon centre a l'Alcúdia. Una acció formativa que reforça el compromís institucional amb el benestar animal i l'aplicació de la normativa vigent als municipis de la Ribera i la Safor.
Benimodo acull les terceres jornades del que aquí, així, a la Casa de la Cultura de la localitat van reunint-se les diferents persones que participaran en aquestes jornades, bé com a ponents o bé com a interessats. Tenim amb nosaltres a Carles Peris, secretari general de la Unió. Carles, terceres jornades del que aquí. Continua sent important fer aquestes jornades tècniques i divulgatives per a un producte, una fruita tan idiosincràtica de la nostra comarca de la Ribera. Sí, sense dubte. Al final el caqui ve nugat, no? Aquesta identitat d'una comarca com la Ribera i un cultiu molt important en termes econòmics de manteniment del territori i n'hi ha que intentar divulgar aquesta informació i formació als productors per a que estiguen a l'última o coneguen totes les problemàtiques que n'hi ha avui en dia en el cultiu. Parlem d'aquestes jornades. Són les terceres. Com s'organitzen? Com han sigut les dues anteriors? Nosaltres el que fem és a través de la sectorial del caqui que tenim, sempre les organitzem així en la comarca perquè és on major superfície n'hi ha del cultiu del caqui, per tant és preferencial i al final el que intenten és anar buscant cada any una localitat per a que tots se senten representats dins de la comarca i del cultiu, i això és el que fem, i tots els anys dissenyem un programa en funció un poc de la problemàtica que tenen, per exemple, en plagues, que sempre és algo que el sector parla molt, que té moltes dificultats en controlar, que té poques ferramentes de control d'aquestes plagues que provoquen una merma important en el cultiu, i després també intentar donar algo d'il·lusió a través d'algunes noves varietats que puguen complementar la campanya, o bé poder allargar-la per darrere o bé poder adelantar un poc per davant, com és un dels caquis que se parla avui. Avui en aquestes jornades, en la Casa de la Cultura de Benimodo, què podrem trobar? Quines ponències, quins participants? Podrem trobar en tema varietal, hi haurà una ponència de Mateu Xilet, que és el tècnic d'una varietat que, adelantaria un poc a lo que és el roig brillant, que és el cultiu predominant i la varietat predominant i d'excel·lència en la comarca, i s'adelantaria un poc aquesta maduració, per tant, allargaríem un poc la campanya, que és un dels objectius que té el sector, allargar un poc per davant i en un futur també allargar fins inclús per darrere la campanya, perquè és molt bo, diversificar és molt bo, en termes d'ocupació també i de l'economia també és molt positiu poder allargar les campanyes per a cobrir els costos d'explotació de les nostres almacens. Per tant, ens centrarem un poquet en aquest caqui que és un poc més primerenc, en bon tamany, i veurem l'aposta, un poquet de futur que pogueren tindre aquestes varietats que es comencen a aparèixer junt a altres varietats com poguera ser el Loreto, que venen un poc antes del roig brillant. I avui, en aquesta inauguració, tenim també a la directora general. A les institucions, quines són les principals reivindicacions que feu? Les institucions estem intentant reivindicar i fer propostes d'aquesta lluita biològica que tan bé ens aniria, perquè tenim poques ferramentes de matèries actives fitosanitàries per a tratar plagues, que fer soltes massives de fauna auxiliar útil per a rebaixar les poblacions d'aquestes plagues, com el cotonet, per exemple, per posar un exemple, que ens està fent molt de mal, i després poder actuar en alguna matèria activa de les que tenim disponibles, de les poques que tenim, poder actuar i tindre un millor control. Per què? Perquè avui en dia el hàndicap principal que està tenint el cultiu és que tenim destrios importantíssims en camp i fruta que no és comercial. Per tant, tu estàs perdent una part com a productor importantíssima d'un ingrés econòmic que te fa falta. Pensa que avui per avui estem per baix dels 2.000 quilos de mitja per fanecada en el caqui. Els rendiments òptims en haurien d'anar per almenys a 3.000 quilos per a tindre un ingrés remunerador arreglo al preu de liquidació que estem tenint ara en aquests moments. Un positiu, Carles, que ho estàvem parlant abans, la participació també dels agricultors més joves en aquestes jornades, i sobretot en l'agricultura, en el manteniment d'aquest cultiu. Sí, pegant una mirada i visualitzant un poc la gent que està acudint a les jornades, veus aquesta part també positiva, que encara n'hi ha gent jove que està dins del cultiu, que vol seguir formant-se en el cultiu i per tant aquest relleu generacional tan ansiat que necessitem el sector agrari. Sense relleu generacional no tenim futur i tenim que seguir apostant per ell. Carles, hem dit una jornada per reflexionar sobre el punt en què ens trobem, cap a on volem anar, també allò positiu, allò negatiu, i sempre reivindicar la importància d'estos encontres, que a banda de ser tècnics són també, com hem vist i com hem dit al principi, un moment en què aquelles persones que es dediquen al camp i a la terra poden
trobar-se, conversar, això també és important. Sí, és importantíssim, que tinguem conversa, que tinguem formació, que puguem transmitir també a la societat aquells productes que fem de proximitat i de qualitat i veure que el sector agrari és un sector que és essencial. Parlem del cultiu que parlem, però és algo essencial perquè manté el territori, que també ho hem comentat, i a part fem aquests productes de molta qualitat en els estàndards més elevats a nivell mundial, que són els que fan els productors europeus, i això n'hi ha que posar en valor i no n'hi ha que cansar-se de passar en valor, i aquestes jornades s'aprofiten per visualitzar també l'esforç que fan determinades comarques i determinats cultius, diguem, un poc per a mantenir també una part de l'economia, que l'economia estigui diversificada, que també és molt important, té que haver turisme, té que haver hostaleria, té que haver indústria, té que haver de tot, però el pilar fonamental per a nosaltres és que n'hi hagi també una agricultura competitiva i que pugui mantindre's i que no estiguem en constant pèrdua de superfície agrària útil. Moltes gràcies, Carles, sobretot que siguin profitoses aquestes terceres jornades del caqui. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. Ja ho han escoltat, a punt de començar aquestes terceres jornades del caqui ací a la Casa de la Cultura de Benimodo. Tota aquesta gent està a punt d'entrar dins, a escoltar totes aquestes ponències i a posar en valor un cultiu tan característic de la nostra comarca. Seguim parlant de les terceres jornades del sector del quequi celebrades al 2026 a Benimodo. Tenim amb nosaltres a María José Martínez, regidora de l'Ajuntament de Benimodo. María José, has estat en esta sessió d'inauguració i has dit el quequi, un cultiu molt important per a Benimodo, òbviament també per a tota la comarca. Sí, evidentment, el quequi és el fruit del treball dels agricultors de Benimodo. Vam ser cuna del naixement del quequi i moltes famílies se dediquen a això, directament o indirectament. I per a nosaltres és un plaer que avui obrir la Casa de la Cultura per a que facin aquestes jornades, perquè el parlar entre els agricultors és el que dona solucions i veure els problemes i raonar-los entre els que realment saben d'això. Aquestes jornades, a banda de ser una oportunitat tècnica, d'escoltar els ponents i d'anotar, que jo sé que han estat repartint a la porta fulls perquè puguen anotar-se tot allò que vulguin, són un punt de trobada, com tu dius, i en aquest sentit també suposo que esteu contents des de l'Ajuntament de la resposta, perquè hem entrat a la Casa de la Cultura, a l'auditori de la Casa de la Cultura, i està ple d'agricultors. Veure totes les butaques, totes no estan plenes, però molt d'elles sí que estan plenes, i això diu de l'interès d'aquestes jornades i fer-les en Benimodo. Benimodo és un poble que acollim a tots, entonces per mi és un plaer. María José, ja hem parlat de la importància del quequi per a Benimodo i per a la comarca. Hem escoltat també en aquesta presentació no només això, sinó que el quequi s'exporta a tota Europa. Com dius, per a Benimodo un goig poder acollir aquestes jornades. Com definiries, més enllà de ser punt de trobada, la importància de continuar celebrant esdeveniments com este que permeten seguir reflexionant sobre el punt en què ens trobem en l'agricultura? Totes les jornades són bones, com he dit antes, per a saber els problemes, per saber els punts de vista nous que n'hi ha de cara a la comercialització. Tot té que evolucionar a lo que la societat d'avui en dia ens indica i per potenciar allò que tenim en la nostra casa. Així és, gràcies María José i que siguin un èxit. Gràcies. Ho ha dit María José, innovar, també la innovació és un punt importantíssim en aquestes terceres jornades del sector del quequi a Benimodo. En la inauguració de les terceres jornades del sector del quequi celebrades a Benimodo el 2026 també ha estat present la directora general de Producció Agrícola i Ramadera a la Comunitat Valenciana, Maria Àngels Ramon Gin. La tenim així amb nosaltres. Maria Àngels,
has parlat en esta presentació, i ara incidirem en això, de la importància del caqui no només per a esta comarca i per a Benimodo, sinó a nivell europeu, perquè som grans exportadors. Sí, efectivament. A més de que som quasi el 90% de la producció espanyola de caqui, un 70% aproximadament va a l'exportació, en la qual és un producte ja emblemàtic per als valencians i per a la comunitat valenciana i que ens dona ja un coneixement en Europa d'un producte d'una gran qualitat. Has parlat en esta inauguració i és una dada que se sol repetir, que és important perquè hem d'estar orgullosos de la quantitat de producció que se concentra així a la nostra comarca, de producció de caqui. Sí, efectivament, com dia, se concentra pràcticament tota i, a més de tota la comunitat valenciana, les dues riberes tenen una producció tremenda, a més de que som líders en Espanya i, ja dic, en exportació d'Europa i el més important també és que, a més, tenim una figura que protegeix aquells que volen, que és la denominació d'origen del caqui de la Ribera, que això també ha donat un prestigi important perquè se valora moltíssim les figures de qualitat que diferencien en el mercat aquests productes. I això, unit al bon treball que s'ha portat durant aquestes últimes 2 dècades, sobretot, tant en la denominació d'origen com els propis llauraors, com les organitzacions, les cooperatives, estem en un moment important i estem ajudant a que continuï d'esta manera. Pel que fa als reptes, s'ha parlat també de les plagues d'este cotonet. Una de les reivindicacions des de les associacions, des dels col·lectius agrícoles, sempre és la de tindre més matèries actives per a lluitar contra aquestes plagues. Quina és la valoració que se fa de la situació? Bueno, per a nosaltres un dels pilars fonamentals per al producció del caqui és la sanitat vegetal, que és aquesta qüestió. Entonces, nosaltres estem de fa anys ja investigant i portant les solucions al camp, però sí que és cert que hi ha hagut una restricció molt important per part de la Unió Europea cap a la utilització de matèries actives, però sense alternativa. Vull dir que podem llevar unes coses i ficar unes altres i estem treballant moltíssim en la lluita biològica, que és el que se va fent en aquests moments, però indudablement en el botiquí de malalties ens falten productes que altres països no tenen i també porten produccions a Europa i a Espanya, en la qual estem en una situació que hem denunciat reiteradament en el Ministeri i en la Unió Europea d'una situació dels llauraors que no és la que hauria de ser, no és justa, i ahir estem reivindicant, però al mateix temps treballant en la investigació i sobretot en la transferència de la investigació per al que el llauraor pugui aplicar-la, perquè realment tenen raó en les seues queixes. Tornant a les jornades, Maria Àngels, com definiries la rellevància d'estar present des de la Direcció General en aquestes jornades, que d'una banda són tècniques, però també, com hem repetit amb altres entrevistats, són un punt de trobada per a totes aquelles persones que se dediquen a la terra? Sí, efectivament, jo des de la Direcció General i la pròpia Conselleria, que no podia estar avui així el conseller, jo crec que és molt important. Esta tercera jornada, terceres jornades del caqui en la Ribera, lògicament, són molt importants i jo sempre ja he felicitat a la Unió per la seva... I efectivament la presència no és a soles vindre i dir unes paraules, sinó el compartir, el que durant el dia s'intercanvien experiències, s'intercanvien vivències, que al final l'agricultura és també una forma de vida i una vivència, i jo crec que això és molt important. La part tècnica, que és fonamental també, indubtablement, però la part de poder estar junts els productors de caqui a la Ribera, i per això creiem que són molt importants i que mai són excessives, sempre necessitem més. Entonces, estem satisfets i la nostra presència obedeix a això, l'apoyo al sector i la satisfacció de que els col·lectius organitzen activitats que redunden en benefici del productor de caqui, en aquest cas. Moltes gràcies i sobretot a disfrutar del que queda de jornada. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres també. Després d'esta inauguració institucional comencen les diferents ponències de les terceres jornades del sector del caqui a Benimodo. As the sun slowly crept into the sky, it filled the morning. I com no podia ser d'altra manera, parlem amb el responsable de la sectorial del caqui a la Unió, Ximo Madramany. Moltes gràcies per atendre. De res, a vosaltres per vindre. Hem parlat
parlat ja amb Carles de la importància del cultiu del caqui, no només a la comarca, hem escoltat també en la inauguració a nivell d'exportació a Europa, perquè és important celebrar per tercera vegada una jornada específica d'aquest sector. Home, sobretot perquè hem d'estar al dia i en aquestes jornades van dient les últimes novetats i tot el que puc anar dient en quant a varietats, en quant a coses per a poder lluitar contra les plagues. L'últim se comenta així en esta jornada. Un lloc que a banda de donar aquestes pistes o aquestes dades i ser una jornada tècnica, que jo he vist allà molts agricultors anotant en els fulls, també és un lloc d'encontre, ho hem repetit al llarg de les entrevistes, però és important entrar a l'auditori i veure que està ple, que n'hi ha resposta. Sí, perquè n'hi ha molts productors i tots volen saber el que se parla, les últimes notícies, els mètodes que n'hi ha tant de reg com de fitosanitaris, com de depredadors. És una manera de relacionar-se i saber l'últim de lo que està eixit. Quins diries que són els principals reptes ara mateixa per al caqui? El principal repte és aconseguir frenar les plagues. Mentre no frenem les plagues va ser molt complicat que segueix sent rendible el caqui. Hem d'acabar amb el cotonet i hem d'acabar amb les mosques blanques perquè és el que realment ens està fent un gran destrio i és el que deixa de ser rentable per això, per la quantitat de destrio que tinguem. Què em dius del relleu generacional? Perquè hem vist alguns joves agricultors, també ho parlàvem amb Carles, que sí que participen d'alguna manera en aquestes jornades. El relleu, això és que és molt fàcil. Si la cosa és rendible, n'hi haurà relleu. Si no és rendible, no n'hi haurà relleu. Ningú treballa per a no cobrar o per a treballar de vegades, no. Si és rendible, n'hi haurà. Si no és rendible, doncs veurem com queda. Moltes gràcies, Xema Madravanya. Anem a parlar amb un d'estos joves agricultors. Gràcies. De res, a vosaltres. Tenim també amb nosaltres a un dels assistents, a un dels joves agricultors assistents a aquestes terceres jornades. Ell és Bernat, és un jove agricultor de Carlet. Bernat, per què estàs així en aquestes jornades del sector del caqui? Jo crec que en aquests moments l'agricultura fa anys que va deixar de ser un sector que no necessitava tanta formació, al revés, és un sector molt professionalitzat i vindre a aquestes jornades és necessari perquè d'alguna manera te fica al corrent de les novetats varietals, de les noves estratègies en control de plagues, en definitiva del futur del sector. És un sector, repetisc, que està molt professionalitzat i has d'estar al dia. Tu et dediques a això 100% al camp? Sí, soc un professional del sector, sí. Com és la situació per a la gent jove? Perquè sí que estem veient-los en les jornades, però és veritat que sempre que parlem amb agricultors de més avançada edat ens diuen que aquest relleu és un problema. A veure, jo crec que el relleu d'aquest sector o de qualsevol sector vindrà donat si és un sector rentable. Al final, si podem viure d'això i podem viure dignament del camp, del sector primari, n'hi haurà joves que vulguin dedicar-se. És la manera de fer d'alguna manera atractiu el sector per a la gent jove. Moltes vegades se parla que si no hi ha relleu generacional, però és que això és l'única manera de fer que un jove vulgui dedicar-se al camp. En el teu dia a dia, quins són els reptes que trobes a l'hora de treballar en el caqui? Justament, com ja hem comentat diverses vegades, el tema del control de plagues, que fa uns anys darrere, concretament en aquest cultiu, s'ha complicat molt. Hem passat de ser un cultiu que pràcticament no necessitava un control de plagues molt exhaustiu, ara al revés. Tenim molts problemes de plagues, tenim uns productes poc eficaços, sempre ho diguem, són pal·liatius, és a dir, no acaben en les plagues, sinó que vas frenant-les i això fa que se compliqui molt la producció. El bo d'això, entre cometes, és que estem fent un cultiu més respectuós en el medi ambient i que damunt li podem assegurar al consumidor que és un cultiu sense residus, a diferència de, per exemple, coses que venen d'altra banda del món. I altres reptes que els estem sofrint des del campus, per exemple,
així com n'hi ha el llaurador cada vegada està més professionalitzat, sí que n'hi ha una poca professionalització de la mà d'obra. És com que n'hi ha poc de persones que fa temps que estiguen dedicant-se al camp. Sempre ha sigut com un sector a nivell laboral que d'alguna manera fa de moll, és a dir, que ha servit com en èpoques de crisi absorbir una quantitat de mà d'obra que ha vist el camp com a segona opció, però que en el moment que no ha pogut treballar en el camp se n'ha eixit, també perquè el treball en el camp, així tenim el problema que és molt estacional i això costa fixar ocupació i és normal, també ho entenem que les persones vulguin unes faenes per a tot l'any, però el que tenim que fer és professionalitzar el sector i poder donar faena durant tot l'any, no només a temporades. Quin missatge llançaries als joves agricultors que estiguen començant i que vulguin el camp com a primera opció i no com a segona? Els diria que planifiquen molt bé des d'un primer moment quin tipus de cultius i explotacions volen fer. És a dir, professionalitzar-se, no prendre decisions sense haver-les reflexionat primer. Moltíssimes gràcies i que siguin profitoses les jornades. Moltes gràcies. Dos xerrades sobre la gestió de la mosca blanca i del cotonet, les plagues que més preocupen al sector del caqui, tanquen les terceres jornades del sector del caqui del 2026 celebrades a Benimodo. Un esdeveniment que ha comptat amb gran participació i que es repetirà l'any que ve en un nou enclavament per seguir reflexionant sobre el present i el futur del caqui.